quan ha governat el PP. Aquí s'han produït millores, com ara portar la Facultat de Medicina a la Universitat de Vic, com ara soterrar la línia de tren, com ara restituir la façana de la Catedral de Vic, el desdoblament de la R3, doncs jo crec que ha de ser una prioritat pel pròxim govern d'Espanya, ho ha de ser, ho serà pel pròxim govern d'Espanya, en el cas, ara sembla que probable, que el pròxim president del govern d'Espanya sigui Alberto Núñez Feijóo, i per nosaltres serà una absoluta prioritat. El Partit Popular és un partit fort, és un partit ferm, i que és un partit que està present a la comarca d'Osona i a la ciutat de Vic, i és un partit que està compromès amb la ciutat, i a part d'això ho seguirà estant de compromès amb la nostra ciutat i amb la nostra comarca.